En el quadre estic en l'escola del fons agafant una cortina. Jo m'ocupo de que cada cosa es queda al seu lloc. Soc Marcela Ulloa, guardadame de la Eina. Vaig vestida de negre amb la toca de monja, perquè soc viuda. Don Diego de Velázquez m'he tratat parlant amb Don Diego Luis Ancona. Soy Don Diego Luis Ancona, guardadame con doña Marcela Ulloa. A mí quasi no se me ve porque estic en la penombra. El meu origen molt serè, que tinc que cuidar de dame de arena. Em diuen Maria Bàrbola i vaig entrar al servei de Palau quan l'infanta només tenia 2 anys. Els nans i bufons són servidors de la pau i el nostre treball consisteix en divertir els nostres senyors. Però, sabeu una cosa? Tenim un don, el don de predir el futur. Soy Nicolás Pertusato, l'ajudant de cambra del rei, encara que a la cort el coneixen com a Nicolasillo. Soy xicotet per alguna edat, però us contaré un secret. De tots els que estem al quadre, soc el que més anys ha viscut. Hola, el meu nom és Salomón. Encara que ese pillo de Nicolasillo que sempre està fent-me rabiar, s'empenya en dir-me Moisès, perquè vaig rescatar del seu ofegat.